carrera d'educació la tenia allí com fixada. Treballar amb persones és el millor que et pot passar en la vida, no? Em vaig adonar que volia ajudar la societat d'alguna manera i al final l'educació és el motor de la societat, és la base. Els nens que nosaltres educarem a les classes i tot són el nostre futur. Crec que l'educació va més enllà de facilitar uns continguts, sinó que hem de facilitar les estratègies que els infants necessiten per desenvolupar-se en un món tan global com ens trobem avui en dia. Penso que nosaltres, els mestres, hem d'acompanyar-los en tot aquest procés d'aprenentatge. És el model que pot transmetre el respecte, la disciplina també, és capital per a les noves generacions. La UIC Barcelona és l'única universitat aquí a Catalunya que ofereix el doble grau de psicologia amb educació, en el meu cas educació primària, i em va semblar una molt bona oportunitat per en un futur exercir aquesta professió de la manera més completa possible. Quina millor manera de combinar l'educació i tot el que aprenem en la carrera d'educació i a la vegada tot el que aprens i tot el coneixement que reps en una carrera com Humanitats, no? Que Humanitats és que toques 4 dimensions superimportants, no? L'art, la filosofia, la història, la literatura i tot això d'alguna manera, tot molt relacionat amb l'educació, et dona una base de coneixement molt bona que després, juntament amb l'educació, penso que és un obrir portes de cara al futur, no? Qui sap que potser algun dia et pots dedicar a donar classe a 5è de primària, però en el dia de demà et pots dedicar a donar classe a un 2è de batxillerat i preparar per una selectivitat, no? I penso que això és molt motivant. Jo estic fent el doble grau en primària i infantil, el grau de primària el faig bilingüe i el fet de poder-lo cursar en anglès també és un valor afegit a la meva formació. O sigui, aprens el mateix que estaries aprenent estudiant en català, però a més en anglès. Evidentment, el nivell d'anglès quan entres a la carrera i quan surts és completament diferent. Un dels factors que també ens impulsa la nostra motivació és que els nostres mestres o els professors de la universitat són mestres en actiu que encara estan a les aules de moltes escoles d'educació infantil i primària i vulguis o no ens poden transmetre la seva experiència i el que estan vivint avui en dia. Un professor aquí a la UIC ens va dir en una classe que tu et podies preparar perfectament la matèria de matemàtiques, per exemple, arribes a la classe i de sobte et trobes amb 25 conflictes. En el pati ha passat tal cosa, a casa el nen ha tingut tal problema i en un segon se't desmunta tot. I què és principal en aquell moment? Doncs aquesta situació, resoldre aquest conflicte. També juguen un punt especial les habilitats que tinguis com a mestre, perquè a l'hora de reconduir una situació determinada en una aula no és fàcil. Com la tasca del mestre no es redueix a l'aula, sinó tota l'escola, les tutories i tal. Llavors, per això va bé aquests recolzaments de primers auxilis, de psicologia, antropologia, que donem els primers cursos. Així veiem com els mestres necessiten tenir la capacitat d'adaptar-se, perquè sobretot ho hem vist també amb la pandèmia, que si no s'adapten es queda l'educació clavada. Les pràctiques m'han servit per descobrir el meu mestre interior, que dic jo. En aquestes setmanes que vaig estar de pràctiques vaig descobrir realment que vull ser mestre i perquè em vaig saber desenvolupar molt bé, o almenys jo estic molt content. El que més em vaig emportar a les pràctiques és poder relacionar tota la teoria amb tota la pràctica, que al final és el que separa un professor d'una altra persona qualsevol que vulgui treballar amb un nen. Que ens proporcionen la possibilitat d'anar a escoles que són d'immersió, és a dir, pots anar a una escola on el sistema bàsic d'ensenyament és l'anglès, però també tens la possibilitat de conèixer el sistema públic i el sistema concertat d'aquí a Catalunya. Una de les coses molt positives de la UIC amb això de les pràctiques és el fet que et proporcionen una base de col·legis bastant àmplia. Si tu tens alguna suggerència sempre ho pots dir. M'agradaria afegir el paper de la vocació de mestre. És aquí on es veu la diferència entre una persona que té la vocació de ser mestre i una persona que ho fa com a últim recurs, ara com a futurs mestres i formant-nos en aquest moment, que pugen noves generacions molt diferents a les anteriors i com els mestres i com l'educació s'adapta a l'aprenentatge d'aquestes noves generacions que pugen. I nosaltres formem part d'això, llavors hem d'estar com molt actius, ja sigui. I per això jo també penso que és molt important als mestres una contínua formació, no és acabar la carrera i ja està. Jo crec que si pensem ara en com vam aprendre nosaltres a l'escola i després ho comparem amb les pràctiques o amb el que estem aprenent a la universitat, es nota que hi ha hagut un canvi que ha estat important. Crec que la tecnologia en els últims anys ha tingut un paper fonamental en el canvi del conjunt de la societat, segur, i també en l'educació. Jo fa anys que no trepitjava, no estudiava, i vaig haver d'obrir la meva ment a obrir nous recursos, a noves maneres de treballar,
etcètera, etcètera. I, per tant, va haver-hi un xoc. El que vaig haver de fer és obrir la meva ment i tornar a aprendre com treballaven la vostra generació. Sense la passió, l'educació perd la seva essència. Sense vocació, al final, no seríem bons mestres. Recomanaria que fes una anàlisi personal, si realment es veu capaç de ser un bon model per a les noves generacions i, a més de ser un bon model, si se sent motivat. Sempre el punt positiu, no? I buscar sempre la visió de què puc aprendre d'això i en tot aquest aprenentatge, en aquest procés, gaudir-ho. Jo crec que hi ha un lema d'una mestra de la UIC que pot resumir molt bé això que ens has comentat, que és aprenem junts, aprenem plegats. Jo recordo especialment aquesta mestra perquè el primer any del grau, que sí que és veritat que és un dels anys com més teòrics, doncs va ser la que ens va impulsar a continuar aquest camí, no? I el meu consell cap a un futur estudiant és que realment es plantegin quin és el paper que ells volen tindre a la societat.